Continuem amb el segon vídeo d'aquesta pràctica 5 i ara a la diapositiva 3 vos tornaré a ensenyar com posar una imatge. Ho farem d'una altra manera. Anem a disseny per cercar un disseny que mos agradi. Per exemple, puc triar aquest. Aquí se fan dos colors, d'acord? I posaríem aquí la imatge. Una altra manera de posar la imatge és a través de insereix imatge. I aquí ens dona moltes opcions, des de l'ordinador, que la tinguem en el Drive, que la tinguem a fotos de Google, o directament en la càmera del dispositiu, o per URL. Aquesta és interessant. Per URL és l'adreça de la imatge. Torna a la pestanya allà on tenia imatges de taules. Ara m'agradarà aquesta, per exemple, d'acord? I aquesta, quan he pitjat damunt ella, pitj botó dret i diu copia l'adreça de la imatge. Pitj aquí, me'n vaig a la feina i ara torno a dir el mateix. Insereix, imatge, per URL. Aquí, botó dret, enganx el que he copiat abans i me surt la imatge. Insereix. Aquí me surt la imatge molt gran, però jo la redueixo i la duc allà on a mi m'interessa, que és en aquest racó d'aquí, d'acord? Per fer les presentacions també és una feina de disseny i de creativitat, per tant cadascú pot fer com vulgui. Per tant aquí posaríem un títol, el que fos, i aquí una altra cosa, o simplement un escrit de lo que mos agradés, d'acord? Faig una diapositiva més, pitjo aquí en el més, se me queda aquest disseny per defecte, però jo trio el disseny que m'agradi, per exemple, aquest, d'acord? I ara vos mostraré com posar un vídeo. També hi ha diverses maneres. Una d'elles és el menú d'aquí dalt que diu insereix, cercam aquí vídeo i jo puc fer una cerca, que ja l'havia fet abans, de paddle surf. Posa aquí, hi ha diferents maneres, d'acord? Diferents maneres de fer la cerca, com si fos el cercador de YouTube, per URL, que és el codi que ens surt en el menú de dalt, o per Google Drive si tenim un vídeo dins de Google Drive, d'acord? A vegades en aquesta cerca d'aquí no és tan potenta com si obríssim una pestanya i anéssim a obrir YouTube, però com que el tema és molt ampli, jo posaré el que heu vist abans, que posava paddle surf. Pitja el botó aquest i el vídeo que a mi m'agradi més el puc posar allà. Per exemple, m'agrada aquest, d'acord? Aquí jo he de poder posar insereix. Ara jo me canviaré de banda per no molestar. Aquí selecciona. D'acord? Pitj selecciona i el vídeo mos apareix a dins la diapositiva 4. Ho puc fer un poc més petit i així me queda més o menys al quadrat. D'acord? Aquí ja podríem fer altres coses que són més complicades, però ara no les veurem. Aquí també m'interessa jo anar posant anotacions. No vull que ningú copiï un text de Google, de Viquipèdia, d'allà on sigui, i en aquest requadre d'aquí posi 10 línies de text que no se pot llegir. Sempre mos convé posar puntets i diferents idees sobre el tema que parlem, d'acord? Què passa si jo vull la diapositiva 4 en el lloc de la 3? La pitj i l'arrossec i se me canvien d'ordre, no passa res. Què passa si jo faig una diapositiva de més i en Ramon ha dit que en volíem 5 i n'he fet el 6? Botó dret i aquí hi ha un lloc que diu suprimeix i me torno a quedar en 5 diapositives, d'acord? Ara me quedarà ensenyar-vos com faig un enllaç. Per exemple, aquí vaig a tables paddle surf i, per exemple, vull fer un enllaç a una notícia, a una pàgina web que a mi m'agrada, que pugui ser, per exemple, aquesta, Surf Market, no sé què, aquesta m'agrada. Pitj aquí, la copill, botó dret, copill, me'n vaig a la feina i aquí puc posar, per exemple, més info. Posa aquí, més info, selecciono més info, d'acord? I aquí jo faig un enllaç. El que he de fer és anar a la cadena, botó dret i enganxa. Aplica. I en aquest enllaç me queda això així. El que no s'ha de fer és botó dret, enganxa i que me surti d'aquesta manera això. Me queden 5 segons, no ho allargaré més.